I benvingudes. Avui volem denunciar la violència masclista i combatre qualsevol complicitat amb ella. Alguna de vosaltres pot considerar que aquests perfils que hem penjat són massa macabres, que fan mal i causen dolor, perquè són molt explícits de com ens maten a les dones, amb argues de foc, amb ganivets, amb les mans i un llarg etc. Nosaltres també ho vàrem valorar en el seu moment, però hem arribat a la conclusió que així n'és de crua la realitat i volíem interpel·lar a tothom perquè aquestes imatges no deixessin a ningú indiferent i perquè sabem que aquests terribles actes de violència contra les dones sovint començaren amb petites accions de superioritat, humiliació i menyspreu, considerades fins i tot normals en el marc d'un suposat amor de parella. Avui volem fer palesa la necessitat de deixar de ser còmplices amb aquesta corba de violència en tots els seus esglaons. Hem de saber que serem culpables de complicitat amb els agressors si no actuem sempre i sense concessions davant de cada ocasió i cada grau en què apareixen aquestes violències, per normals e insignificants que alguns ens semblin. També volem agrair a les nostres col·laboradores les traduccions de les frases a les seves llengües maternes. Moltes gràcies a totes elles i a les dones del fil del casal que ens acompanyen avui aquest matí. Participeu activament en aquest acte de compromís radical contra la violència masclista. Ara llegirem un text i volem que ens acompanyeu, que poseu el cos i la veu per cridar en nosaltres la paraula còmplices totes les vegades que anem descrivint les diferents tipologies de violència masclista. A toda persona que oyendo gritos de los vecinos, golpes de un hombre, llantos de una mujer, no hace nada para evitarlo, porque no actuar es ser còmplices. Denunciem a tot aquell que quan al carrer o a un bar o qualsevol altre indret veu una parella on cada cop ell crida més i més en actitud amenaçadora fins que es pot arribar a l'agressió física, no fa res per aturar aquesta situació, perquè no fer res és ser còmplices. Denunciem i reconeixem que, si al lloc de treball coneixem una situació d'assetjament sexual i no recolzem a la companya, serem també culpables de violència, perquè no fer res és ser còmplices. Denunciem i reconeixem que si al transport públic, per exemple, veient una dona que fa mostra d'incomoditat per l'actitud d'un home que té al costat, no fent res al respecte, compartirem la culpa en l'agressor, perquè no fer res és ser còmplice. Denunciem a les empreses que no tenen plans d'igualtat ni protocols d'assetjament sexual, perquè som còmplices. 私たちは性差別やセクハラ防止対策のない企業を非難します。còmplices. We denounce companies that do not have equality plans of sexual harassment protocol because they are complicit. còmplices. हम इन कंपनियों की मज़म्मत करते हैं जो एक ही काम के लिए कम मुआवजा देती हैं मर्दों के मुकाबले में औरतों को, क्योंकि वो है còmplices. Denunciem a les empreses que per la mateixa feina paguen menys a les dones que als homes, perquè són còmplices. Denunciem a l'Administració de Justícia
per no formar els seus professionals en l'atenció a les víctimes de violència de gènere. Denunciem a l'Administració de Justícia perquè són còmplices! Denunciem el govern per permetre i finançar escoles de l'Opus que segreguen per sexes els nens i les nenes, amb les conseqüències discriminatòries que això comporta, perquè som còmplices! Denunciem el govern per no dedicar recursos a plans d'igualtat per evitar violències masclistes, perquè són còmplices. Denunciem a los estamentos religiosos por la no representación de las donas al sí de las iglesias, de casi todas las religiones, católica, musulmana, judaica, y per donar-li en canvi un paper secundari i de subordinació, perquè són còmplices. Denunciem als governs locals que no dediquen recursos a la formació dels seus professionals, assistents socials, guàrdia urbana, i en com detectar i tractar a les víctimes de violència de gènere, perquè són còmplices. Denunciem i assenyalem a qui davant qualsevol petit o gran acte de violència gira l'esquena, assegurant que allò no li competeix, intervenir, perquè allò és cosa privada, perquè no intervenir és ser còmplices. Denunciem i senyalem a tota persona que no reconeix la violència estructural, transversal i específica que pateixen les dones en els sistemes patriarcals i capitalistes i, per tant, no és implicada en la lluita social i col·lectiva contra aquesta lacra, perquè el negacionisme els fa còmplices. ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਅਜਿਹੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਹੋਏ ਕਿ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਦਾ ਬਾਇਫਰੈਂਡ ਉਸਦੇ ਸੈੱਲ ਫੋਨ ਨੂੰ ਨਿਯੰਤਰਣ ਮੀਨਸ ਕਿ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਹਿਚਾਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਬਦਲਣ ਲਈ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਸਮਾਂ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, còmplices. Denunciem a qui sabem que el nuvi d'una amiga li controla el mòbil o com vesteix o l'aparta de les amigues i amics, no fa res per canviar la situació, perquè no fer res és ser còmplices. Մենք դատապարտում ենք նրան իմանալով, որ մեր ընկերուհու փեսացուն կառավարում է նրա բջջային հեռախոսը, կամ ինչպես է հագնվում կամ հեռու է պահում նրան ընկերներից եւ ընկերներից, եւ նա ոչինչ չի անում իրավիճակը փոխելու համար, որովհետեւ ոչինչ չանելը նշանակում է լինել հանցակիցներ։ I nosaltres, avui i aquí, volem declarar i anunciar que mai més volem ser còmplices d'aquest escàndol d'injustícia social que suposa que mitja humanitat és inferior i ha d'estar sotmesa fins a la mort a l'altra meitat. Moltes gràcies per vindre. La lluita feminista, visca, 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 la lluita feminista, visca, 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 la lluita feminista. Las donas, no a la violencia contra las donas, no a la violencia contra las donas. Al patriarcado le convengo temerosa y triste. Basta de matarnos, no somos objetos, no es el amor. Con el acoso me duele pero más.